aquests familiars de pacients que pateixen càncer, com actuen o com reaccionen a aquestes activitats? Com es familiaritzen amb l'entorn i així? A veure, nosaltres estem oberts a tothom que estigui afectat, sigui el mateix pacient, com la família, com els amics, que sigui. Quan tu ets pacient de càncer, tu ets el protagonista, tu ets el jo, me passa a mi, me passa a mi. Quan ve la gent de l'entorn és què faig amb aquest pacient, com el tracto, que avui està molt alegre, que demà se m'enfonsa, que avui se m'emprenya, que avui vol que li ajudi. O sigui, el que es troba és una mica el què faig amb el pacient, com el tracto i com reacciono amb ell, no? Perquè la cosa pràctica de fer cures i de coses així, això no és problema, el problema és a nivell anímic i a nivell relació familiar, no? El meu marit, que té un càncer, què faig amb ell, no vol sortir, si vol sortir, com ho plantegem. És més el neguit de com tractar amb aquesta persona, que no se senti malament, però que necessita ajuda i moltes vegades no es deixa ajudar. I també participen amb ell, doncs, en alguna d'aquestes sessions. Sí, de vegades venen això, o tots dos, o l'entorn i tal, o de vegades el pacient no vol venir perquè no vol ni saber de que està malalt, però la gent del voltant sí que venen més i actuen més. I des de dins, quines diríeu que són les activitats o les sessions que oferiu en Cardedeu i que sembla que obtenen més bons resultats o que la gent s'hi apunta més o que són més positives? Bueno, el que és increïble són els berenars. Quan diem que hi ha un berenar, no hi cabem a la caseta i són berenars i cadascú porta alguna cosa i tal. Llavors, el que és menjar, jo diria que estarem malalts però no ens morirem pas de gana, no? Llavors, activitats que agraden, bueno, les que els hi facin més participar. O sigui, si és només una xerrada, doncs venen i tal, però si és una cosa que els hi faran dibuixar o que els hi faran escriure alguna cosa o fer alguna cosa a través manuals o coses que hi participin, això té com més bon resultat, no? Crida més l'atenció. I per ells també veieu que els hi funciona més això, doncs estar més positius, que realment doncs se sentin això doncs millor amb ells mateixos o... Clar, és que l'ideal no és venir a dir que malalt estic, que malament em trobo, sinó jo estic malalt, deixo la malaltia a casa i vinc a compartir amb una gent que m'entenen coses diferents. Llavors, el fet de no estar sempre tractant temes mèdics ni temes de malaltia, sinó tractar temes absolutament diferents i temes d'autoajuda i temes de... Bueno, ja ens ve gent a parlar de temes de lo que sigui, de xerrades de lo més curiós, no? Des de homeopatia, flors de Bach, autoajuda, música, el que sigui. Doncs el fet d'oblidar-te que estàs malalt però que estàs acompanyat de gent que t'entenen, no? Això és el que més els hi mou. I quina creus que és la concepció que té la gent d'aquesta malaltia del càncer? A veure, segueix tenint la gent una idea nefasta. Per molt que hi hagi gent famosa que surti, que ho digui, presidentes de comunitats, cantants, sempre pensen que em moro. O sigui, encara no tenim la concepció aquesta de que pot ser una malaltia que pot derivar en una malaltia crònica. Si tu et troben un càncer, et fan un tractament i durant una sèrie d'anys et van fent controls. Van sortir una sèrie de pegues, te les van arreglant i ja està, i tens això, com podies ser diabètic, com podies tenir una malaltia cardíaca, qualsevol altra cosa. Encara té un estigma, encara... No ajuda això, no? I sobretot el tema del càncer de pit a les dones és que ens mata molt el tema de la imatge. De la imatge. O sigui, quan tens un càncer de pit, suposo que no et fa tanta por morir-te com que et treguin un pit. És increïble, no? El primer que penses és què faré jo, el meu físic, com a dona. Llavors això jo crec que la base és tant que des de petits ens tenen que ensenyar que no tot és imatge, no tot és físic, som persones, som homes, dones, amb una sèrie de característiques meravelloses i, a més, tenim un cos. Però això ens mou moltíssim, no? La banda física, la dona, sobretot. Llavors, quina creus que hauria de ser l'actitud d'algú que, per exemple, s'ha assabentat fa poc que té càncer, com s'ho hauria d'agafar o cap on hauria de mirar? A veure, sempre t'ho agafes malament, totes les malalties t'ho agafes fatal, no? Llavors, en lloc de mirar la part negativa, és dir, a veure, quina gent tinc al voltant que ja han passat per això i com estan. Si no mirem els exemples negatius, perquè també et pot atropellar un cotxe i no sempre et mata. Sí. Llavors, mira, a veure, la gent que ho ha passat, com estan? I mira aquesta gent, que hi ha gent que hi ha una ballarina de flamenc que encara balla, que hi ha gent que són cantants i encara canten, i que ha sigut una experiència vital que ha durat un any, dos anys, sis mesos, el temps que sigui, que ha sigut molt dur passar-ho,
però ja està, després d'això has après una sèrie de coses i tires endavant amb un concepte diferent del que és el futur i del que és el planificar. Aprens a dir, avui m'he aixecat, que bé que estic, quin dia més meravellós, d'aquí 3 mesos no sé què passarà, no? Agafes una mica més el que és el dia a dia. Llavors, què s'hauria de fer? Sabent-te't bé de què és el que tens, quins tractaments t'han de fer a nivell mèdic, què et poden fer, però mira quanta gent ja ho ha passat i com estan i que positiu que és que aquesta gent segueixi fent coses. Perquè podríem dir que en aquest aspecte l'evolució de la medicina sí que ha fet que aquesta malaltia ara pugui ser, doncs, això, crònica i que no sigui terminal. Exacte, o sigui, a veure, clar, sempre com en totes les malalties hi ha un número de persones, doncs, que ho pateixen i que moren, no? Però cada vegada és més petit aquest número. Per això, perquè hi ha més prevenció, perquè anem més aviat al metge, perquè ens mirem més, perquè ens coneixem una mica més, perquè la medicina va avançant, perquè a part de la medicina, que la quimio, la ràdio, tot això et curen, després tens una sèrie d'eines i de coses que t'ajuden a trobar-te millor, a netejar el teu cos, a estimar-te. Ara hi ha gent, doncs fan tai chi, hi ha gent de 80 anys fent tai chi, doncs és una teràpia i és una cosa que va molt bé per tenir equilibri, per tenir flexibilitat, perquè el teu cos funcioni. I ens tenim moltes eines al voltant que ens ajuden a superar la malaltia. O sigui, ens curen, els metges, els hospitals ens curen, i després tenim una sèrie de coses que ens ajuden a superar-ho, a mirar-ho en positiu i a millorar aquest cos i a netejar aquest cos de tota la llenya que li hem donat, no? Perquè com a presidenta d'Onco Cardedeu, si haguessis de parlar de prevenció, sabem que, per exemple, amb el càncer de pell et diuen, doncs, posa't molta protecció, no t'estiguis moltes hores al sol, però en anys trets amb altres tipus de càncer, la prevenció seria això, només al metge només, o hi ha altres tipus de prevenció? A veure, bàsicament, el que diem sempre, no? Una bona alimentació, menjar de tot, tampoc fa falta menjar només verdures, sinó menjar de tot, saber què estàs menjant, intentar menjar el més natural possible. De vegades més val menjar-se una pastanaga que saps d'on ha sortit, que no un quilo que no saps d'on venen. I ens menjar sa, intentar menjar sa, intentar, doncs, fer una mica d'exercici, cultivar tant el cos com el cap. O sigui, també és bo llegir, fer activitats que despertin la ment una miqueta, compartir, i a qualsevol cosa que... Si tu t'escoltes, si tu et mires, si tu t'estimes, qualsevol cosa que hi hagi un petit canvi ho notaràs i et preocuparàs, gens, estima't. El bàsic és que t'estimes molt tu, perquè de vegades també hi ha molta gent que li passa, no?, que està molt pendent del seu entorn i no s'hi mira, gens, estima't, mira tu quins canvis tens en el teu cos, mira què necessites i a res que notis, vés als professionals i consulta-ho. Gens, més val que perdis 2 tardes o 3 anant al metge que no 6 mesos fent quimio i fent ràdio. I també, per acabar, dic que estem ara actualment a la Setmana Europea contra el Càncer. Llavors, teniu previst fer alguna activitat durant aquesta setmana o...? Sí, a veure, en principi estarem el dia 19, és el Dia Mundial del Càncer de Pit. Llavors tindrem una taula informativa al CAP i una altra taula davant de l'Església. Després, el diumenge, que fan el Mercat Boig, també tenim una taula, a part de per recollir diners i vendrem moltes coses, doncs també hi haurem formació. I estem intentant de quadrar cap al dia 25-26 de fer la presentació, que això encara estem acabant d'embastar, del projecte del coixí del cor. Això seria bàsicament el que farem així gros aquest mes, a banda del que fem ja habitualment. Vale. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí. Moltes gràcies. Mirarem d'estar allò atents a totes aquestes dates que ens acabes de dir per veure què aneu fent i per això conèixer una mica de més a prop aquesta associació. I bé, doncs, a vosaltres molt bona nit i gràcies per ser aquí.